passió del renaixement. Sempre busquen alguna cosa amb impaciència. Mr. Hachiko, el rei del sushi. Una autopista que connecta els gratacels. Una ciutat que funciona amb interruptor. El mecanisme que anomenem època. El cor de les persones que et van fer oblidar. Ara pense que podré viure una vida normal. La tendresa i un cal i talè són capaços de tot. Les meues mans ansioses amb la passió del renaixement. La tendresa i un cal i talè, la constància, són capaces de tot. Les meues mans ansioses amb la passió del renaixement. Sempre busquen alguna cosa amb impaciència. Bravo! Ueki, un cuiner irresponsable, espera Yoichi i els seus amics i els diu que els durà a visitar el rei del gust. Però Yoichi i Kazuma s'enfurixen quan veuen la cadena de restaurants que dirigeix Ueki, ja que allí anulen la voluntat dels clients. Per eixa raó el desafien a una batalla de sabors per a defensar la xicoteta parada de boles d'arròs tradicionals Tomilla. El combat tindrà lloc en els mateixos carrers de Tòquio, en el districte cada volta més impersonal de Marunouchi. Endavant! Cuina irresponsable contra sabor tradicional. T'ho dic de veres, Yoichi. Este barri no m'agrada gens. Així tot el món està tota hora treballant. No hi ha gens d'alegria. Creus que tota la culpa és de la cuina irresponsable de Ueki? Li tens por? No, no és això, però em posa nerviós. És molt diferent de tots els cuiners amb què he competit. Tinc una sensació estranya. Em fa l'efecte que està a punt de passar alguna cosa inquietant i inesperada. Tu creus que Ueki diu la veritat i que té el recolzament del rei del gust? Això sí que no és possible. Ell haguera donat molta més vida a tota esta zona, no tot el contrari. La senyora! M'agradava molt vindre tots els dies a este lloc a Trenc d'Alba. El meu marit també venia cada matí a este pont a saludar l'arribada del nou dia. Deia que no importava si el barri i la ciutat canviaven, perquè el sol de l'alba sempre era igual, com les ànimes de les persones. Escolta, Yoichi, creus que hi haurà prou amb unes boles d'arròs tan senzilles? Per a derrotar la cuina irresponsable de Ueki no calen grans idees. I aquestes boles que hem fet són boníssimes. Exacte. Les nostres tenen una cosa que les seues no tenen. Però mira, les nostres no tenen molt bona pinta, que diguem. És de veres, no ens ixen bé. Mireu, amics, jo tinc un truc per a fer-les. Agafeu 2 tassetes de la mida adequada, poseu una miqueta d'arròs i després feu això. Agiteu-ho bé. I ja està. Ho veieu? Després només falta donar-los un poc de forma i prou. Amb aquest sistema jo també en podré fer. Eres un geni, Grill. Ai, no exageres, dona. Fama! Fes-les a mà des del principi! Però, Kazuma, mira com s'afanyen ells.
Molt bé, una pressió de 2 quilos i 6 grams, amb compte. Toni, afegeix més arròs. Ja va! Arròs llarg, 60%. Arròs redó, 30%. Arròs grumollós, 10%. Alerta, no t'equivoques. Fes-ho tot com diu la recepta. Què és això? A vosaltres no vos l'ensenye. Que pervertits. Deixeu de dir desgabells. No esteu bé del cap? Kazuma! No deixes que estos dos t'emboliquen. Ves amb molt de compte. Ells no són cuiners, són venedors. Nosaltres lluitarem amb la força de la cuina tradicional, sí! Bona vesprada! Anem allà, xicots! El duel començarà quan soni el timbre del migdia. Repartirem les boles d'arròs per les oficines i la gent en tastarà de les 2 classes. Llançaran per la finestra el paperet de la que més els agrade. Nosaltres portem paperets grocs. Els nostres són blaus. Qui acumule més paperets del seu color serà el guanyador i podrà actuar en este barri a partir de demà. D'acord. Yoichi, Kazuma! com has quedat? Al final has pogut parlar amb Marui? No he pogut posar-me en contacte amb ell. Es veu que ha hagut d'anar-se'n per un assumpte urgent. No ho entenc. Què deu haver passat? Avant, xicots! Vinga, anem allà! Al negoci, al negoci, al negoci! Al negoci, al negoci, al negoci! Al negoci, No podrem! al negoci! Bona vesprada a tot el món! Amb el vostre permís. Tim, això és per a tu. Tim desitge que gaudisques del nostre sabor de sempre. Tim, per a tu. Al negoci, al negoci, al negoci! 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 Per què fan això? Quina murga. Bé, em menjaré la de Weki. Esta bola d'arròs està deliciosa! Mireu, està embolicada amb fulles de bambú i farcida amb trossets diminuts d'anguila. I mireu esta! Està embolicada amb tallades de salmó. I la que m'han donat a mi està embolicada amb truita d'ou quasi transparent. Quina ràbia! Esta és una bola del Tomilla! Tros de burro, que no és una carrera! El resultat se sabrà després. Hem guanyat! Hem guanyat! I això? Deliciós! Ho hem aconseguit! Deliciós! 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 Ara note que rendisca el doble! I s'està millor en l'oficina! Deliciós, deliciós, deliciós.
La vida és bella, la vida és bella. Sí, sí, sí! Deliciós. Deliciós. Per què? Vull saber per què ha passat això. Està més clar que l'aigua. Les boles d'arròs més bones són les fetes a mà. Exacte. Les hem fet una a una amb el cor. Com les que prepara la senyora Tommy, que posa l'ànima en cada bola que fa. No es tracta només de fer-les a mà. És l'actitud. El vostre menjar no té cor. No és menjar de veritat. Ens han machucat! Vinga! Ara digueu-nos si treballeu per al rei del gust o no. Volem saber-ho. Qui està darrere de tot això? Hem perdut la batalla. Oh, vos heu cregut! Ens importa un rave haver perdut. Coses que passen en la vida, res més. Prou de bromes! Hem perdut esta batalla, sí senyor, què hem de fer? De tota manera, d'ací no res estareu en presència del rei del gust. Però què? Per a la vostra informació vos diré que Weki no està sol. Explica't, què vol dir això? Ho sabreu en el moment oportú! Torneu ací! Ens tornarem a veure! Merda, que pront han pegat a fugir. Moltes gràcies, Yoichi Kazuma. M'alegra haver-vos conegut. No vos oblidaré mai. Ni nosaltres a vostè tampoc. Fins sempre! Cuides molt! Es pot saber què et passa, Yoichi? No diria ningú que heu guanyat. Et veig trist. Tu també fas mala cara, Kazuma. Et buscava, Yoichi. Marui! Què fas ací? Yoichi, has de vindre immediatament al centre del sabor. Ha passat una cosa terrible. I de tota manera, d'ací no res estareu en presència del rei del gust. Quina manera de ploure tot el dia. Què ha passat exactament? I el rei? Mira... Quina alegria, Kazuma. Hola, Yoichi. El general del sabor! Què passa? Té els seus motius per estar ací. El general ens va buscar ahir de vesprada. General del sabor! És irònic. Jo, el fundador i líder de la Lliga del Sabor, acaba de ser expulsat de l'organització que jo mateix vaig crear. Qui ha sigut? Com és possible que algú s'hagi atrevit a expulsar-lo de la seva lliga? No és tan estrany. Allí hi ha una persona que et deixa poder. Quina persona? Qui és? Què passa? Per què feu aixes cares? Senyor Yonemoto? Senyor Sekiba? Marui? Es pot saber què vos passa a tots? Espera, Yoichi. Pensa-ho bé. Només ell té l'autoritat de fer una cosa així. No és possible. Sí que ho és. Ha sigut el meu germà, Genjiro Murata. No pot ser, no m'ho crec. És la veritat. Encara em pareix escoltar la seva veu. Tu no estaves equivocat. I jo no tenia tampoc la raó. Simplement cadascun va escollir un camí diferent. El sentiment que provoca la cuina és diferent en cada cas i ningú no pot apropiar-se del sentiment d'un altre.
Vine, germà. Tornem a ser com en aquella època. Tornem a aquells sabors de la nostra joventut. Germà... Les seues paraules em van commoure i vaig decidir començar de nou, buscant sabors genuïns. Per això vaig començar a reconstruir la Lliga del Sabor des de zero. Fins que un dia, inesperadament, el meu germà va vindre de visita al meu castell. Genjiro, m'alegre molt de veure't. Quina sorpresa! M'havien dit que no et podia localitzar ningú. Avui celebre la inauguració del primer restaurant de la meua nova etapa. M'agradaria brindar amb tu. Escolta, per què no m'acompanyes a la cerimònia d'obertura del nou local? Germà, et passa alguna cosa? Disculpa, però estic un poc deprimit. Germà, va estar amb mi uns quants dies, fins que una nit... Deliciós, deliciós, deliciós. Deliciós, deliciós. Perdone, però no podria parar de menjar un moment i respondre'm? Digue'm, no hi ha altres alternatives. Quins menús hauria de servir en cada restaurant? Germà, què fas? Eres tu? Res! Aquí ja sí. Boles d'arròs per a sopar? Que estrany. Qui les ha deixat així? Deliciós! Este sabor tan bo. No pot ser. No deu haver sigut ell. És impossible. M'estranyava el seu comportament. Però, a pesar de tot, el vaig deixar sol en el castell per anar a un barri. No podia imaginar-me l'horrible escena que vaig veure quan vaig arribar allí. Però, què diantres és això? De la nit al matí, eixe cuiner irresponsable havia obert centenars de restaurants. Espera un moment. Nosaltres hem lluitat avui contra Ueki i ha perdut ell. Yoichi, tenim suficients motius per a pensar que Ueki no està sol. No pot ser. Els avanços de Ueki són tan impressionants que ni el restaurant de Muramasa Takechi, un dels 7 ganivells de la meua lliga, ha sigut capaç de resistir-se al seu poder. Però això no és el pitjor. La cosa va més enllà. Quan em vaig adonar que en eixe local només servien boles d'arròs, vaig notar que un calfred em recorria l'esquena. Per això vaig deixar Takechi per tornar immediatament al castell. Germà! Genjiro, contesta, on estàs? Germà! Germà, què fas en el meu tron? General del Sabor, a partir d'ara este tron serà meu, que quede clar. És a dir, que des d'este moment jo seré el líder de la Lliga del Sabor. Què significa això? Germà, no és un bon moment per a fer bromes. No és una broma! Hola! Ueki, desgraciat! Esta iniciativa no té res a veure amb l'associació de gastrònoms. Com a primer pas per establir un nou sistema gastronòmic, hem implantat un pla per a difondre la cuina irresponsable per tot el Japó. Però què dius? Això és veritat? Germà! Au, va, vinga, no ho desbarates, que fins ara has fet un bon treball. Ja te'n pots anar d'ací. Au, ves, corre! No em toques! Que algú el traga d'ací! De pressa! Però què... Què
feu? Solteu-me! Solteu-me ja! Ixes no són maneres, home. Encara no entens què passa? Així ja no eres tu qui mana. I en este castell ja no obeirà ningú les teues ordres. Ha quedat clar? Què? Emporteu-vos-el! Germà, què t'ha passat? On està el Gengiro que em va ensenyar que la cuina era meravellosa? Ho has de pensar bé, germà! Germà! No pot ser, no és possible. El rei del gust no faria mai una cosa així. No m'ho crec, no m'ho crec. Suposa que teniu gana. Sí, bon profit! Kazuma. Si no menges et posaràs malalt. Són les que va preparar la senyora Tomi amb tot el seu cor. Kazuma. Sí, digue'm. Rei del gust! Eres tu, Yoichi? Rei del gust, què significa tot això? Ara no importa. Necessite que vingues ací de seguida. Sí, això mateix. T'estaré esperant. On vas ara? He d'anar a veure el rei del gust. No, és una trampa. És més que evident. No vagis, Yoichi. És molt perillós. M'és igual. Encara que siga una trampa, pensa anar on m'han dit. Yoichi. Espera'm. L'estrany comportament del rei del gust ha desconcertat tota l'associació de gastrònoms. Quin deu ser el seu verdader objectiu? Què els passarà a Yoichi i els seus amics? El xiulet del tren anuncia una tragèdia. 無責任料理の黒幕は元七宝町リーダードクターシェフ阿部一郎だった。奴は日本の味を支配するため俺たちに料理三番勝負を挑んできた。行くぞ阿部一郎、俺とカズマでお前の野望を打ち砕いてやる。次回ミスター味っ子決死の料理三番勝負、阿部一郎の再挑戦。おいしいよ。Els gargots de la paret queden records agredolços, queden les meues lletres de l'època en què ens barallàvem sense parar. Sempre en busca d'alguna altra cosa ens superàvem a nosaltres mateixos i en girar-nos hi havia un amic que et donava la mà. No està ningú sol, no està ningú mai sol, no cal que